2. Caminar molt per la ciutat. Soc molt dolenta per la ciutat, però Vic m'agrada molt. Sé cosir, però li tinc molta tírria. Com que em van obligar de petita, és l'únic que no m'agrada fer. Tinc el carnet com a escola, que així puc treure més llibres. No sóc sòcia del complex, sóc sòcia de la petanca. No, una del TN del net del Chaplin, que em va agradar molt perquè era... M'agrada molt el teatre fusió i el teatre com a teatre, el de l'Enric Borràs que van fer l'últim any aquí en el Casal de la Gent Gran. Això no m'agrada, però bueno, des de l'Aire, la del Casino, la de la part dels Àngels, que el cuida molt. Plaça Sant Feliu, la plaça Alfons Comín. A partir de les 6:30. Sé que el primer és per allà, a aquella hora, cap allà abans de les 12, perquè la meva filla, quan acaba de cantar a Barcelona, té que agafar, si no, no arriba. A quin acte vaig anar de la poesia? El dels pagesos. Quin era, que recorda la seva concert? Bueno, era una barreja, hi havia cançó i hi havia recitat amb guitarra. No paro. L'últim, aquest diumenge passat, amb el Sant Feliu en tercera divisió amb el Prat. Hem baixat amb el percentatge d'atur i ara no diria el número exacte, però estàvem per sota del que estàvem amb més de 180 persones menys, però no et puc dir-te l'exacte. Cap dels que estan al catàleg, cap. Ja n'hem perdut prous. Soc sòcia del Feta Sant Feliu i soc sòcia de la petanca. Pues els comentaris, que això, com a polític, m'agrada. En transport públic, sempre. El que hem pujat ara, 900 i pico. No em facis dir el pico perquè ara me'n recordo. Sí, perquè em sembla una barbaritat, o tindrien que pagar més impostos els que tenen el salari per sobre del mínim interprofessional. Soc feminista. A Espanya m'agradaria que no tinguéssim que fer pactes, sí pactes puntuals amb Podemos. A trossos, perquè m'agòbia molt. Sempre Esquerra. M'agradaria que fos molt vermell. No, cal que expliquem més què és el municipalisme i totes les polítiques de servei a la ciutadania que podem fer des del municipalisme. Cal explicar. Mira, com que porto molta relació amb el Dausà, què vols que faci? Són molts anys amb la família Dausà. En quin partit? Jo sempre he dit, des de l'any 2011 que em vaig presentar per alcaldessa, que sempre amb les forces d'Esquerra i de Progrés, sempre. No vols detallar quins partits, Jo crec que d'Esquerra i de Progrés, i jo crec que ja està molt més clar que no n'hi ha tantes, no? Que el pacte que han fet durant aquesta legislatura, jo ja vaig dir que no tenia que ser un pacte no solament d'aquesta legislatura, sinó que ja que aquesta ciutat és d'esquerres i de progrés, que pogués continuar. Extrema dreta i dretes.